L'històric immoble que alberga el museu va ser en el moment de la seva construcció l'Almodí municipal i va ser finalitzat l'any 1789 sota el regnat de Carles IV, com consta en la façana de l'edifici. Els materials arqueològics que conformen la col·lecció del Museu Arqueològic Municipal de Vallada comprenen una àmplia cronologia, des del període paleolític, passant pel neolític, bronze, ibèric i romà, fins a època medieval, tant islàmica com cristiana. Amb una cronologia que va aproximadament des del 14.000 abans de Crist fins al segle XV de la nostra era. El material exposat procedeix de diversos jaciments del terme, com la Cova dels Mossegüellos, la Cova del Cavall o la Cova Santa, diversos poblats de l'edat del bronze, així com del jaciment d'època romana, dels Horts i del Castell.